Abril és, per als artistes fallers, moment de presentar esbossos a les comissions. Es perfilen els equips de treball on entren artistes clàssics, però també artistes emergents. Es presentem ara algunes de les promeses d'una nova generació que arriba amb força, sobretot, a les falles infantils. Esta no és una exposició d'art a l'ús. Aquestes il·lustracions són esbossos que l'artista Miguel H. va transformar en ninots. 7è premi d'especial a Malvarrosa que està en la llibreria Leo de València. Amb elles el conte infantil que també va ser guió d'una de les seues falles infantils. He querido con el cuento explicar la falla con las imágenes y el texto y tal, de manera que a un niño le sea más accesible. Ricardo Balanzà, Víctor Valero, Marina Puig o Carlos Corredera són també artistes que compaginen les belles arts amb la creació plàstica per a fer falles infantils. Bueno, también está la gente de toda la vida y al final se hace ahí como una mezcla de los que todavía están, que son como las figuras que tenemos en un pedestal, y los pequeñitos que vamos ahí entrando. Altres, com ara el duet Ceballos i Sanabria, repetiran el 2014 a la falla de la plaça de l'Ajuntament. Hablar de lo que es el ayuntamiento y lo que es la institución del ayuntamiento para explicarle a los críos de una manera didáctica todas las concejalías y las partes que se divide el ayuntamiento y nada, contentos a ver qué tal. Són una nova generació d'artistes amb un llenguatge diferent. Giovanni Nardín va plantar estos peixos al carrer Lepant i Ana Ruiz estes escultures a la plaça de la Mercè. Un col·lectiu que prepara una exposició amb algunes de les seues millors il·lustracions, obres que no es cremen i que molts fallers incorporen a la seva pinacoteca particular.